Miquelet el conillet. Temps era temps, quan els animals parlaven i les persones callaven, hi havia un conillet anomenat Miquelet, que era una miqueta entremaliat i vivia amb sa mare a una prada. Sa mare era molt bona amb ell. Ella sempre feia tot el possible per tal de que Miquelet tinguera tot el necessari. Si ell tenia fam, sa mare li buscava una carlota. Si tenia set, ella anava al riu i li portava aigua. Pel matí, quan Miquelet havia d'anar a l'escola, sa mare li despertava, li preparava la roba i feia el desdejuni. Un bon dia, la mare del conillet va haver d'anar-se'n a un viatge i Miquelet es va quedar a soles. Va tenir gana i no va saber on buscar aliments. Va tindre set, però no va saber on era l'aigua. Una mica trist, se'n va anar a dormir perquè al dia següent havia d'anar de bon matí a l'escola. Dormia i somniava quan de sobte el van despertar els rajos de sol il·luminant la seva cara. Mentre mirava el rellotge, eren les 11 del matí. Havia d'estar pronta a l'escola i s'havia quedat dormint perquè sa mare no estava a casa per despertar-lo. Tampoc va tenir ningú que li preparara l'esmorzar. El conillet Miquelet va començar a plorar i es va sentir molt trist perquè si sa mare no estava allí no sabia fer-ne res. Va plorar durant molt de temps. Llavors va pensar que allò li havia passat perquè deixava que sa mare li fera totes les coses que ell, a la seva edat, podia fer pel seu compte. Per tant, va pensar que quan sa mare tornara li demanaria que l'ensenyara a fer tot el que ella feia. D'aquesta manera, la pròxima vegada que s'anara de viatge, no li passaria res d'allò. Per la vesprada, la mare del conillet va arribar del seu viatge i Miquelet estava molt feliç. Va córrer a donar un petó i una abraçada a sa mare. Durant la setmana, Miquelet va començar per investigar i aprendre les coses que sa mare solia fer i que ell també podia. Quan va tenir gana i sa mare li portava una carlota, li preguntava d'on havia agafat per poder aconseguir-ne una a ell. Quan tenia molta set i la seva mare li portava aigua, li demanava que l'ensenyara com aconseguir-la. Així que, un dia, quan la mare del conillet anava a buscar una carlota per al seu fill, Miquelet li va dir: «No, mamà, puc fer-ho a soles. Deixa'm anar a buscar-me la meva pròpia carlota». Aleshores, Miquelet va fer el que sa mare li havia ensenyat i aconseguia la seva carlota. Quan va arribar a casa, la mare del conillet es va sentir molt feliç i va dir: «Enhorabona, fill, ets un conill gran i pots fer les teues coses pel teu compte. Has crescut i no és necessari que jo t'ho faça tot». Miquelet era molt feliç. Ell sabia que la pròxima vegada que sa mare se n'anara de viatge ja no estaria fambolenc o assedegat. Va saber com fer les coses pel seu propi compte i no necessitava ningú per poder viure. I conte contat, conte acabat, i per la ximenera